Bueno, Jero, pero primera vez en mucho de segunda derrota consecutiva del equipo. Probablemente, no, bueno, no sé si había pasado una otra vez, pero bueno, es probable que sí, que, que enganchemos esta segunda derrota consecutiva y, y bueno, a pasar página a traer las conclusiones que tienen que traure de ella y, y del partido y ve y, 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 y bien, a continuar. Uy, de esos partidos que... se sal dir pot caure de qualsevol dels dos costats, esta vegada si et creu. Jo crec que ha sigut un partit molt tancat en quant a, a, que ha hagut molta alternativa per part dels dos equips en, en diferents moments. No? Eh, al final crec que la, el gol ha vingut en, en, en el valor que ha anat a l'àrea més, més innocent, més tonto, més lento i, y ahí es una mala decisión y, y se ha costado el se ha el gol, ¿no? Después de, de que el equipo yo creo que tenía el partido controlado en la segunda parte, que estaba bien plantado y que y que y que estaba arribante en perí, ¿no? Bueno, en fin, eh, estas cosas te pueden pasar. Este este camp eh, es un camp que que, que tener la, situación tener la situación controlada, es la situación controlada complicada, porque per las dimensiones, por per cómo el rival y por las cosas que te pueden pasar durante el partido y i jo crec que en moments hem estat bé en aquest aspecte i en aquest valor, en aquesta mala decisió que, que hem pres a l'hora d'aixir a de, de per el valor, pues, en, eh, ens ha costat el gol. El que sí que estem en vist, sobretot en el, en el dia d'avui, que ha costat algo més de lo habitual en la plegada a l'àrea. Sí que han hagut accions, bones accions, sobretot en la primera part, però en la segona meitat, en el rival ja més tancat, ha costat en la plegada a l'àrea, el crear perill davant la porteria rival. Ells han fet el gol, i s'han vingut darrere, han tancat els espais, eh, i trataven de girar el contraatac i, i, és un camp xicotet En contra l'espai és, és, és complicat. Després s'ha ficat el partit ja eh, en moltes interrupcions i, i faltava ritme i això, pues, bueno, al final, els el últims minuts ha sigut intentar-ho i, i l'equip sempre ha volgut a, a, a encontrar el camí del gol i encontrar l'empat i, i bueno, al final no puc ser. Sembla que quan ja va passar l'any passat coincidís Eh, anem a donar-ho com a coincidència i ja inestable situació a nivell institucional en la inestabilitat o en la irregularitat en quant a resultats, l'any passat recorde que crec que van a plegar dos derrotes també quan tot el tema de la presidència i ara ens aplega doncs, en estos canvis en el club Bueno, pues home eh? al final sí que és de ver, es que nosaltres sempre intentem desmarcar-se de, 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 de tot això i, i jo els he demanat, li he demanat a l'equip i als futbolistes que, que, que això no va en nosaltres i que no és qüestió nostra però pero están atentos a todo lo que pudo pasar. Evidentemente, pues bueno, al final, si sí, te pasa la impasada en ese momento de, de problema social en cuanto a la impasada que tienes dos derrotas y te pasa tengo ahí pues bueno, no, ya lo mismo, no es fluida la casualidad de que, que las cosas, es de y las situaciones, tienen que sumar y, y cuando pasen estas cosas, pues es complicado que sume. Y, y en, torno, en torno a un equipo y a un futbolista, pues, con medita antes, todo tiene que sumar y en este caso, pues ya han... prou coses que que no sumen i i que tenim que, pues, tancar aquest cercle en torno a l'equip, eh, que que no entri res que no ens ajude i i i seguir treballant. Talvolta el que també preocupa, perquè també igual que la derrota del passat dissabte, novament canvis per lesions, que ha sigut altre central, que sembla la posició més castigada en les últimes setmanes Berna, el que et diu que demana el canvi. Sí, nos saldrá ahí a Neymar Kurz de Chent de, de y, y bueno, tenemos a Pepín eh, recuperarse, Bernard Will en la primera parte de manos del cambio porque no estrobaba a B y, y realmente la competición es muy larga y sabes que estas cosas eh, al final sabes que te, que te van a pasar, te van a pasar pues, lesiones que... que que tens que tirar mà d'uns altres futbolistes i la veritat és que, que al final ha acabat jugant de central Duco i Velda i han tratat de, de fer-ho el millor possible i, i almenys eh, jo crec que ells han tratat d'aportar el millor que saben en aquesta demarcació i, i en aquest sentit contents en ells. Tal volta no doncs, plenen aquestes lesions en el pitjor moment, perquè el dimecres, novament partit de Copa Federació, cap de setmana partit de Lliga, i novament un altre dimecres Lliga. Arriba, arriba en un moment per a nosaltres és complicat. No, no és un moment ara per a per a que caiga ningú, per a tindre baixes i no, és un moment per a que l'equip puguem estar tots disponibles perquè al final tots, són, tots fan falta i tots són necessaris. Rogero, moltes gràcies i ànim per a seguir treballant de valent. Sí, gràcies. Estan